Arròs Montsià patrocina aquest espai. Des per la previsió meteorològica, saludem per tant Albert Pasqual. Què tal, Albert? Com se presenta esta setmana? Hola, Sílvia. Bé, esta setmana serà un mig este cap de setmana, que la veritat ha sigut espectacular, ho hem gaudit tots. Meravellós. Però a partir del dimecres i dijous la cosa ja anirà canviant i vindran les pluges. Bé, comencem, si de cas, en les imatges d'este matí, imatges que ens ha facilitat Joel Durà, i es pot veure aquí des de dalt del Caro, com el cel estava ben ras, també des de la Ràpita. Avui hem gaudit d'un cel ras, alguns núvols que han entrinyat el cel, però amb poca cosa. Temperatures, unes mínimes que han estat entre 9 i 15 graus, 9 la mínima a Benissanet, i és que també parlarem d'uns matins en algunes boires i boirines que faran refredar la temperatura. Màximes que han estat, s'han infilat fins a 28 graus en el cas de Tortosa, 25 a la Ribera d'Ebre i entre 21 i 23 tant en zones d'interior com a Pobla de Massaluca, com a la costa, com a la Ràpita. Previsió per als pròxims hores, pròxims dies, en general parlant de temps assolellat, però presència de núvols baixos a la costa i també en alguns punts de l'interior a primeres hores del matí. També aparició de núvols alts en zones de les Terres de l'Ebre. Vents que bufaran de nord-est al matí, per la tarda girarien a sud-est de caràcter fluid, les temperatures mínimes pujarien, les màximes es mantindrien, i ho veurem tot seguit en el mapa de temperatures, com estaran per demà en valors que podrien arribar fins a 30 o 31 graus a la Ribera d'Ebre, també en zones interior del Baix Ebre i entre 25 i 28 a la resta, mínimes que estarien entre 16 i 19 graus, per tant pujarien una mica més respecte a les dels últims dies. L'avanç de previsió ens indicarà, com veurem, el dimecres encara estarà a mig núvol, però dijous i sobretot divendres contindríem mal oratge. Temperatures que aniran baixant poquet a poquet, especialment les màximes, les mínimes es mantindrien en este vent de llevant que bufaria de cara a finals de la setmana. El cap de setmana, per això, Sílvia, sembla que evitaríem la pluja almenys de moment. Ja avui acabem. És pronta, però optimisme. S'haurà d'anar seguint la situació. I avui acabem en imatges del gos d'Agustí descarregat per estos camps d'arròs que ja estan segats. Molt xulo. Molt bonic el gos d'Agustí descarregat. També. Seguirem informats. Gràcies, Albert.